La paraula falles, cada vegada que la pense, no puc deixar d'evocar una multitud d'imatges que se succeeixen en un entorn d'immens silenci. Un monument faller que crema amb fermesa, falleres i fallers entrant en la plaça de l'església el dia de l'ofrena. Primers planos de falleres majors i altres representants on els somriures i les llàgrimes s'articulen en una melodia silenciosa que no té final. Però darrere de totes aquestes boniques imatges no es valora ni el temps ni les teues inquietuds dedicades a les falles. Es dignem a criticar i menysprear tot aquell treball que s'ha fet desinteressadament. Fallers, amics, unim-nos i peguem un pas avant o simplement fer-ho més fàcil i deixar treballar. La paraula unió, fem-la una realitat. Che, alcalde, quina casa més bonica tens. Tants anys governant és lo que té, no? Miguelín, ja saps això de la política com funciona? Senyor alcalde, i aquesta invitació què es deu? Pues bé, xiquet, que avui he de decidir a veure en quin dels tres he de quedar-me per a dirigir les falles de Torrent. I és una decisió tan complicada que em desmaie. Alcalde, espere que jo això el solucione. Ai, si és que uno ja està major per a aquestes emocions. Bueno, després d'este parraque, passeu i senteu-se. Bo, així esteu els tres que representeu una bona part de les falles de Torrent. Tu, que representes la dreta més radical. Tu, que representes les falles del centre del poble, clar. I tu, a Rojos, com els meus. Bo, jo com a alcalde només tinc un vot. Aixina que aneu a tindre que suar sang i tinta per a guanyar-se-lo. Però primer de res, anem a parlar de les línies de treball. Anem a parlar dels pressupostos. En què teniu pensat gastar-se els diners? Pues al grup de fallers que jo represento vull que repartisca els diners a tots els fallers. Nosaltres és evident que volem ser justos. Volem estudiar bé les necessitats de les falles de Torrent. Pues alcalde, nosaltres con tota la vida en menjar i festa per a junta local. Bo, aixina que brindem que això està tot pagat. Enguany com anem de pressupost? N'hi ha diners? Perquè nosaltres volem veure com han deixat la caixa des de l'any passat. Perquè l'any passat s'ho van gastar en teletres de fallera i soparots. No crec jo que fora per a tant. Ja esteu altra volta a la gresca? No es preocupeu. Altra cosa no, però diners mos sobren a Torrent. Ai, els fallers, sempre esteu igual. No se fiqueu d'acord en res. Tens tota la raó, senyor alcalde. Que tio més pilota. Clar, com l'any passat ja estava. Això té tota la pinta d'estar amanят. Bé, senyors, altre tema important que hem de parlar. Heu de triar el concurs més important de les falles de Torrent. Perquè entre tant de concurs, segur que n'hi ha alguno que és el més important de tots, no? Pues jo crec que els millors concursos que n'hi ha són els que organitza Junta Local Fallera. O el de paella en col i llangostins. Ah, i els quintitapes. I que no és cada sí s'enteren les de la meua falla. Menudo pelota estàs fet. El millor concurs de tota la vida és el de paella valenciana. En conill i pollastre. I si vols, un poquet de caragols. Per a mi, el millor concurs és el de paella amb costelles i cigronets. Especial. Les falles mai es fiqueu d'acord en cap cosa. Però això podem desempatar-ho d'una manera molt fallera. El que vaig a més quintos i tapa d'estrès, ixe serà el meu vicepresident. Jo el que més segur. A 12 quinzitapes va jo. No t'enteres de res. A este no el conviden ni a la meitat. Alcalde, jo vaig a 18, quasi res. Menudos són estos dos. Jo passe d'això rotllo. Jo som més de teatre i cultura. Vegeu? Això és el que devia de ser. Fomentar la cultura i la bona entesa entre els fallers. Pues vos vaig a donar una idea que no aneu tingut els fallers. Senyor alcalde, el què? Un altre concurs més. Com així en Torrent no en tenim quasi concursos, el de futbolí, encara que no tinc clar si alguna falla ja l'organitza. Aixina que, com heu vengut a ma casa per a que jo decidisca qui té que ser el vicepresident, se ho aneu a jugar en una partida de futbolí al bar de baix de ma casa. Pues perfecte, alcalde. Brindem. Reflexionem, amics. Les falles no són un xoc. És més que tindre el poder i imposar una idea. Les falles són molt més. Que bonic seria remar tots junts en la mateixa direcció i fer que aquest gran col·lectiu se li omplira la boca i que la paraula unió es fera una realitat.